batalles hem caigut tantes... Bona tarda i benvinguts i benvingudes a una nova edició de La Mirada del Colpis, amb en Santi Barrentes a les vies de so i que us parla l'Aran Soler, sociòleg i col·legiat del Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya. El Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya, el Colpis, està format per centenars de professionals que es dediquen a molts i diversos àmbits de treball, com ara la gestió pública, les relacions internacionals, la docència, l'anàlisi de dades, la mediació, la igualtat de gènere i entre d'altres. Per aquest motiu, la Junta de Govern que encapçala el nostre degà actual, el doctor Jordi Pacheco, va pensar que seria una bona idea donar l'oportunitat als i les diferents professionals d'agrupar-se per àmbits de treball o especialització i compartir així coneixements, recursos, experiència i moltes més altres coses. Van néixer les comissions sectorials del Colpis. Avui volem parlar a fons d'una d'aquestes comissions. I aquesta és la Comissió de Gènere, que va néixer al juliol del 2017. Actualment compta amb un total de 139 membres, 115 dones i 24 homes. La Comissió de Gènere del Colpis forma part del Consell Nacional de les Dones de Catalunya i també forma part de la Comissió de Dones i Igualtat de l'Associació Intercol·legial. Una de les impulsores i fundadores de la Comissió de Gènere va ser la companya politòloga i també col·legiada Eugènia Bretones Espejo, qui fins fa poc va ser la responsable d'aquesta comissió. El passat dia 5 de març es celebrava una reunió en què l'Eugènia deixava aquest càrrec després de 7 anys molt intensos i de molt bona feina feta. El relleu ara l'ha agafat la doctora Mercè Espunyes i Molins. La Mercè és docent, sociòloga i investigadora especialitzada en cures, gènere i ruralitats, sostenibilitat social de l'envelliment al món rural, transformacions familiars i ruralitat. També ha publicat sobre migracions femenines, cadenes globals de cures feminitzades a Lleida. És doctora per la Universitat de Lleida amb la tesi Crisi de cures, gènere i espais rurals. I ja la tenim en línia, oi que sí, Santi? Sí? Aquí està, aquí la tenim a la Mercè. Mercè, què tal? Bona tarda, com estàs? Sí, a veure si la podem sentir, perquè... Hola, Mercè, què tal? Em sento bé? Sí. Em sentiu bé? Ara sí, ara sí. Sí. Què tal, com estàs, Mercè? Bé, molt bé, molt bé. Sí? Content que estic... Sí, digues. Exacte. Estem aquí... No, que espero que es senti bé. Sí, se sent bé, perfectament. Sí. Perfecte. Hi ha hagut canvis a la comissió, ara ho parlàvem, ho introduíem, Mercè, i com prova la nova gestió de la comissió? Bé, tot just estem començant. O sigui, encara ens hem de veure, hem de fer les primeres trobades, però bé, en principi, a veure, jo intentaré una mica agafar el relleu de l'Eugènia i donar una mica de continuïtat a la seva tasca. O sigui, també tinc moltes ganes de saber una mica com es respira i quines són les idees o les inquietuds de les persones de la comissió, que encara estic començant a conèixer, encara no ho sé massa, no? Perquè, clar, som una comissió amb moltes persones, no? Hi ha molts graus també de compromís diferent, o sigui, tenim un WhatsApp que hi ha més de 100 persones, però, clar, moltes vegades unies a vegades a nivell informatiu, no? I potser la participació potser serà una mica, a veure, és una mica el repte, no? Dius que has de copsar dius que has de copsar una mica les idees per on van aquestes idees. Inicialment, per on van aquestes idees? Si en tens alguna o... Sí, a veure, en principi la comissió va néixer, no?, per intentar apoderar les persones col·legiades, siguin de l'àmbit de la sociologia, de la ciència política, i a través de donar-los més formació, més eines, no?, eines pràctiques, no?, i la comissió ha fet moltes coses durant aquests anys. O sigui, des d'un postgrau, no? Jo també el vaig fer, aquest postgrau, fa un parell d'anys vaig fer aquest postgrau. O sigui, dins d'aquest postgrau hi ha moltíssimes eines a nivell teòric, no? Des de tota la teoria feminista, l'epistemologia feminista, o sigui, es pot aprofundir moltíssim. I també van venir representants a nivell institucional com empresarial, i moltes eines pràctiques, no?, per poder treballar. Per aquesta banda, clar,
hi ha una banda, per una banda, la comissió ha donat moltes eines, però hem de continuar també actualitzant d'acord amb les necessitats que van sorgint, no? Perquè, clar, la realitat està canviant molt de pressa. Ara ja també, per exemple, jo l'altre dia vaig estar fent una mica de qüestionari, no? Així vaig fer un qüestionari a les persones que formen part de la comissió i, per exemple, hi ha una sèrie de temes com la interseccionalitat, no? Com aplicar-la, no? O sigui, se'n parla molt de la interseccionalitat, però a vegades com tu pots fer-la, no? Aplicar-la a la feina, no? En diferents àmbits, no? Per exemple, etcètera, no? Sí, sí. Què és la comissió? Anant al gra, Què és la comissió del Colpis, Sí. Mercè? O sigui, què seria? Com podríem definir la comissió del Colpis? Sí. De gènere. La comissió de gènere. De gènere, sí. Exacte. Bueno, seria un espai de trobada, de professionals de la ciència política i de la sociologia que ens preocupa, estem sensibilitzades en relació a la falta de justícia de gènere que encara hi ha a la nostra societat. Bàsicament serien persones que estem sensibilitzades i ens volem moure des de diferents àmbits, no? Des del món empresarial, des del món universitari, des del món institucional, no? Per poder canviar les coses. Què fa la comissió? Exactament, més o menys, què fa la comissió? Sí, hi ha moltes tasques. En principi, hi ha una part informativa i de compromís tant amb el Consell Nacional de les Dones de Catalunya com el que has dit abans, no? Forma part de la intercol·legial. També, per exemple, dins del mateix col·legi professional forma part de la comissió negociadora del Pla d'Igualtat de Gènere que ara s'està fent dins el propi col·legi de Sociologia i de la Ciència Política, al nostre col·legi. Després, per una altra banda, hi ha formació, es fa formació. S'ha fet molts monogràfics especialitzats, per exemple, com fer un pla d'igualtat, aquest postgrau que t'estava dient. Per exemple, també ha creat espais de debat, com per exemple els dilluns de gènere, que la politòloga Olivia Blanchard ha dinamitzat durant una sèrie d'anys i que estaven molt bé, no? Una persona especialitzada en un cert tema exposava, després es creava una sèrie de debats i hi havia idees molt bones, no? Molt innovadores i per veure camps específics en relació al gènere, perquè, clar, el tema, el que és el gènere és tot, no? O sigui, abarca tots els camps. Tots els camps, evidentment. Com a comissió, quins són els seus objectius principals de la comissió? Sí. A veure, en principi, seria una eina de participació social dins del Colpis. Seria una eina de sensibilització i d'autosensibilització entre nosaltres i nosaltres com a una eina de reivindicació de tot el que nosaltres veiem i sabem que encara no està, o sigui, tot el que és, és que a veure, el tema del gènere hi ha molt per fer, si no està tot per fer, hi ha molt per fer encara, és una lluita constant, no? Hem de tenir en compte que la nostra estructura social encara és patriarcal totalment i l'estructura de la societat, l'administració pública, a nivell polític, tots els àmbits, no? A nivell empresarial. O sigui, és una lluita que és dura en un moment com el que estem vivint ara. Estem en un moment que, per una banda, hi ha una sèrie de moviment per part de, per exemple, hi ha actituds de neomasclisme o de victimització per part de molts homes, davant, no que culpabilitzen o responsabilitzen el feminisme de moltes coses, a l'hora de no voler assumir a vegades els privilegis amb els que han viscut tota la vida. I per una altra banda ja sabem que tota aquesta sèrie de moviments a nivell global d'ultradreta també estan alimentant a través de les xarxes i tot la nostra joventut, no? I en aquest sentit hem de fer molta feina i aquesta feina hauria de començar molt per l'educació i realment una coeducació efectiva des de ben petits i petites, des de l'escola.
O sigui i una coherència. aquí des de l'escola, o sigui, demanaríeu que des de la infància, des de primària, es comencés a fer una formació educativa, ja des de la primària, no? Diguéssim. Clar. Exacte. Sí, des de l'escola, ara cada vegada més s'està sensibilitzant des d'educació infantil, des de les escoles bressol. Ja s'està fent a nivell municipal, a nivell de... Jo conec, per exemple, programes municipals de diferents ciutats, no?, que estan ja intentant aplicar de forma transversal a totes les escoles bressols l'aplicació de diferents mesures, no?, de coeducació, i també al mateix temps treballar amb les famílies. Perquè, clar, la tasca també ha de venir de casa. Clar. La Comissió de Gènere, i a través del COLPIS, del COLPIS, de l'entitat, té vinculació amb altres institucions i entitats, oi? Quines són? Sí. A veure, nosaltres formem part, no?, dins dels grups de treball del Consell Nacional de les Dones de Catalunya des de fa anys, no? I dins del Consell Nacional de les Dones de Catalunya també hem participat al Parlament de les Dones, no? Que això també per d'una manera, és una iniciativa relativament recent. El Parlament de les Dones és una iniciativa conjunta entre el Parlament de Catalunya i el Consell Nacional de les Dones de Catalunya, i el que vol és concretar a través d'una sèrie de resolucions, tant per part de partits polítics, no?, com per part de membres del Consell Nacional de les Dones de Catalunya, no?, acordar una sèrie de resolucions i concretar una sèrie de mesures. No? A veure, el Parlament de les Dones va començar el 2019 i ara a finals del setembre del 2023 hi va haver una altra trobada del Parlament de les Dones. I veieu... És important, sí. Digues. No, acaba. No, que és important, perquè el Parlament ha estat reconegut, no?, com per l'Institut Europeu per la Igualtat de Gènere, EIGE, no?, com un exemple de molt bona pràctica, tenint en compte que no havia existit, amb els 40 anys de Parlament de Catalunya, no havia existit mai aquest tipus de lluita específica per totes les qüestions de gènere. És a dir, que està clar, i és un fet plausible i es posa de manifest i es pot dir que hi ha una implicació institucional en aquest aspecte, Sí. Sí, nosaltres, a veure, dins del Consell Nacional de les Dones de Catalunya, o sigui, nosaltres també formem part de diferents comissions, no? O sigui, ara, per exemple, crec que hi havia una comissió que estava... això també n'anirem parlant amb els mateixos membres de la comissió, no? Però hi ha alguns canvis dins de la mateixa comissió que hi haurà algun relleu, també. Farem propostes internes perquè, clar, les persones s'hi posen una temporada i hem d'anar canviant, no? En relació, per exemple, a polítiques públiques, diferents càrrecs o diferents comissions de treball. La comissió es va crear el juliol de l'any 2017, és a dir, fa ja gairebé 7 anys, des de la comissió i després d'aquests 7 anys. En què creieu que ha avançat més els drets de les dones? Després de 7 anys? O gairebé 7 anys? Bueno, clar, sí, on estem avançant. Estem avançant, a veure, des del meu punt de vista, jo crec que estem avançant en qüestió de que les institucions han fet seus una sèrie de discursos, no? Han fet seus una sèrie de discursos. El que passa és que encara fa falta donar respostes concretes a nivell pressupostari, per exemple, no? A nivell d'ajudes econòmiques, no? Perquè moltes associacions de dones i moltes entitats que estan lluitant per aquest tema a vegades necessiten recursos econòmics, no? I ara, per exemple, es va celebrar recentment, no? El divendres passat, no? Es va celebrar a Nova York la comissió de la condició jurídica i social de la dona de l'ONU, en la qual va participar el Consell Nacional de Dones de Catalunya
I llavors un dels temes prioritaris ha estat assolir la igualtat de gènere i l'apoderament de les dones i nenes, tenint en compte les seves condicions de pobresa i enfortir les institucions i el finançament. O sigui, el finançament en perspectiva de gènere. Aquest és un repte que també és necessari reivindicar. Clar, i des d'una ciutat com Nova York més encara, que és una ciutat amb molta rellevància, una ciutat global, es podria dir, no? És d'aquestes ciutats considerades globals. Amb moltes desigualtats. Clar, fa que tingui més rellevància encara, que d'això es tracta. Quan et deia això de que més s'ha avançat en els drets de les dones, Mercè, podries posar un exemple? Sí, a veure, per exemple, s'ha avançat amb el sentit de que, per exemple, el tema del qual jo una mica estic més especialitzada, que serien les cures, el treball de cures, s'ha entès que el treball de les cures des d'un punt de vista social, la cura social, és un afer amb el qual tota la societat n'és responsable. És una qüestió de corresponsabilitat per part de les empreses, no? Per part de les institucions, per part dels homes, però, o sigui, tot això està una mica dins encara del nivell del discurs, no? Falta encara aquesta posada en pràctica. En aquest sentit, amb el tema de les cures, avui dia tothom sap una mica més o menys, no? Que quan parlem de cures ja estem parlant de tot el que és l'àmbit reproductiu de la vida, no? El treball domèstic i de cures, que és el que fa i el que és condició indispensable pel treball productiu, no? De la nostra societat. O sigui, això ja més o menys s'ha entès, cosa que fa, per exemple, 8-10 anys, ningú en parlava. No? Quan el concepte de cures no s'entenia. En castellà pot ser cuidados o en anglès care, potser sí, però aquí a Catalunya el concepte de cures ara es podria dir que ja està bastant interioritzat. Després, a nivell el concepte de corresponsabilitat. Cada vegada, per exemple, aquest darrer 8M, o sigui, molts sindicats han abanderat el concepte de corresponsabilitat, el concepte, tot el que és la bretxa digital de gènere, la bretxa salarial, vull dir la bretxa salarial de gènere, tots aquests temes. Hi ha moltes coses amb les quals estem avançant, però faltem molt. Faltem molt. Des del meu punt de vista, estem començant. En això s'ha avançat, en això has posat un exemple d'avenç en les cures, però en què s'hauria d'avançar més? És a dir, si amb les cures és el que més s'ha avançat, diguéssim, en aquest aspecte, en quin aspecte s'hauria d'avançar més? O fer més èmfasis en aquest sentit? Sí. Jo soc molt partidari de tornar al tema de l'educació de nens i nenes, l'educació, o sigui, el tema del gènere, que no sigui... El gènere és una construcció social. Hem de pensar que és un tema lamentablement artificial. O sigui, el gènere no hauria ni d'existir. O sigui, som persones humanes, no? Que tothom hauríem d'estar per la feina, tothom hauríem d'estar per la tasca de la vida, no? Per la vida, treballar i cuidar-nos. O sigui, a partir d'aquí, una estructura que s'ha edificat arran de la divisió social, la divisió sexual del treball, és tan ancestral aquesta divisió que costarà una mica, no? O sigui, hem de picar molta pedra. Però, aquest és el tema. O sigui, la qüestió és aquesta, no? La qüestió és exacta. I sobretot també sensibilitzar tant tot el que és el gènere masculí, després el món empresarial, que també està, o sigui, realment el món empresarial encara és poc sensible a tots els temes d'igualtat de gènere, perquè molts plans d'igualtat, realment sabem que totes les empreses amb 50 o més treballadors tenen una obligació de presentar un pla d'igualtat, enregistrar-lo, etc. Ho sabem, però moltes empreses estan fent-ho perquè és un deure, perquè si no els multen, no? O sigui, moltes empreses no ho estan fent per convicció, ni estan revisant ni s'estan sensibilitzant realment. O sigui, encara fa falta que tot el que és normativa jurídica no ho faci, les persones no ho facin perquè s'ha de fer, no? Perquè s'ha de fer, perquè toca, perquè hi ha una llei,
no? Que en certa manera t'ho exigeix, sinó perquè fa falta molt treball de sensibilització personal. La comissió fa diverses activitats durant l'any. Una de les més destacades, i que s'han fet fins ara, és la de la participació al Parlament de les Dones. En què consisteix aquesta participació al Parlament? El Parlament de les Dones, com hem dit, està format per el Parlament de Catalunya, o sigui, els partits polítics, no? O sigui, les persones representants, una selecció de persones representants dels diferents partits polítics de Catalunya, i per una selecció de persones que formen part de les associacions del Consell Nacional de les Dones de Catalunya, no? I bueno, el seu objectiu és debatre sobretot sobre el gènere i l'aplicació de les qüestions de gènere a Catalunya des d'un punt de vista tant polític com social, no? I, per exemple, es pot veure que està penjat, això, si una persona entra al Consell Nacional de les Dones de Catalunya i entra dins i clica al Parlament de les Dones, es podrà baixar un document on hi ha les 50 resolucions, no? Que hi ha moltíssims temes en relació que estan sobre la taula per treballar. Des de la dona rural, des dels temes de violència de gènere, la participació igualitària, hi ha moltíssims temes. Fins ara se n'han fet, diria que dues, corregeix-me si no m'equivoco, Mercè, dues al Parlament de les Dones. Està previst fer-ne de més? A veure, sí. El que passa és que jo ara mateix no sé quan es tornaran a reunir, no? Clar, ara venen eleccions, un canvi de govern, però en principi és d'esperar... Hi ha una periodicitat, potser ara no sabria dir-te, però per exemple les comissions de treball que formen part del Parlament de les Dones es troben 2 vegades a l'any, no? Però clar, es va treballant, però encara no sé, la pròxima reunió no la sé encara, no sé. Però bé, de ben segur que se'n faran més. El cas és que es va institucionalitzant el tema, es va fent visible la problemàtica, que és la desigualtat entre homes i dones avui dia, que encara existeix, com molt bé comenta la Mercè Espunyes, i d'això en seguim parlant. Però abans fem ara un petit parèntesi per explicar-vos una nova activitat que es durà a terme el proper 10 d'abril, en el marc del projecte europeu Monitor, en el qual participa el Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia, en representació de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció. Tindrà lloc aquesta sessió pública que es proposa sensibilitzar sobre la importància de la col·laboració ciutadana en la lluita contra la corrupció, donar a conèixer el projecte Monitor i engrescar potencials voluntaris i voluntàries a participar de la monitorització de contractes públics. Informar-vos també que des del Colpis busquem persones que vulguin col·laborar amb el projecte Monitor, el qual té com a objectiu combatre la corrupció i el frau en la contractació pública a través de l'avaluació d'indicadors de risc basada en un model de seguiment cívic dels contractes públics i que promou una xarxa de col·laboració amb agents públics. Trobareu tota la informació sobre aquest acte i el projecte Monitor a la nostra web. Recordeu, www.colpis.cat. Seguim amb el programa. Una de les coses que s'han fet, Mercè, és canviar el nom del Colpis, precisament. El Colpis, abans es deia, ara es diu Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya, i abans es deia Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Catalunya. Hi ha hagut un canvi de nom. Per què des de la comissió es va proposar i decidir canviar el nom del col·legi? És un pur acte de coherència, no? De coherència. O sigui, a veure, abans el llenguatge inclusiu de gènere ha de formar part, no? de tots els àmbits, no? I evidentment nosaltres ho hem de posar en pràctica, o sigui, sempre s'està recomanant l'ús de genèrics, no? Terminologia, mots col·lectius o terminologia genèrica, en aquest cas, no? Ciència política i sociologia com a ciència, i no és necessari generitzar, no? Aquestes paraules. Clar, evidentment, per pura coherència, des del Colpis s'impulsen projectes, hi ha la Comissió de Gènere, es demana la igualtat, es participa al Parlament, és evident que s'ha de seguir, no? Predicar amb l'exemple, que es diria. Sí. La comissió també va impulsar un pla d'igualtat dintre del Colpis, intern,
Què ens Sí, pots sí. explicar al respecte, Mercè? Aquest pla d'igualtat s'ha fet, o sigui, està en una fase ara, es troba pendent de l'aprovació de la Junta i la Comissió de Gènere forma part de la comissió negociadora, no? Tot pla d'igualtat, no? Contempla una negociació entre diferents representants per poder-lo regular o dur a terme. Per tant, en aquest moment es troba la fase, o sigui, s'ha fet, no? S'ha plantejat, o sigui, s'ha fet, però encara es troba a la fase d'aprovació de la Junta. I és obvi... Però tirarà endavant, Sí, evidentment. i és obvi, Mercè, que si dèiem abans que per coherència es fan les coses que dèiem Exacte. abans, també es fa el pla d'igualtat intern al Colpis de la mateixa Tenint manera. en compte, exacte, tenint en compte que totes les entitats, empreses, associacions, etc., de menys de 50 treballadors o treballadores, és voluntari fer un pla d'igualtat, però evidentment, encara que sigui una associació molt petita, hi ha entitats socials que estan fent plans d'igualtat amb 8 o 10 persones, no? Clar. O sigui, evidentment. Clar, que aquí la pregunta seria també, Mercè, una pregunta improvisada, no està en el guió, però per llei hauria de ser potser menys persones, no hauria de ser 50, podrien ser ja de sortida 5 o 10, no? Sí, exacte. Aquí és on hi ha el filtre, no? Que són 50 persones o més que s'ha de fer o portar a terme un pla d'igualtat. I tenint en compte, per exemple, nosaltres, no? Jo en el meu cas, que estic vivint al món rural predomina la petita empresa, la petita i mitjana empresa. Petita empresa, moltes persones autònomes. I aquestes empreses són molt petites i ja sabem que el món, el món rural sabem que s'està terciaritzant molt, no? Però encara hi ha una part, evidentment, ho sabem amb la revolta pagesa actual, no? De que encara hi ha un percentatge, en el cas de Lleida és un 13% només, de persones que es dediquen a l'agricultura i la ramaderia. És poca gent, cada vegada menys gent pot viure realment de la... Però el que vull dir és que si mirem, per exemple, quines són les persones que tenen, les que tenen terres, no? O els que tenen finques, no es pot comparar el nombre d'homes amb el nombre de dones, o sigui, el nombre de dones que són propietàries d'hectàrees o de finques, per exemple, agrícoles, no? És molt petit. I això és un exemple, no? O sigui, que encara predomina amb tot el que és la petita empresa, la mitjana empresa, la petita empresa predomina molt encara, els homes porten la batuta, no? O sigui, és així. Desgraciadament, Mercè, seguint en el guió, en la nostra societat i en el seu dia a dia no parem de veure casos de violència masclista. Des de la comissió i des del Colpis també es fan activitats per parlar d'aquesta xacra que ens afecten al dia a dia. Quines són aquestes activitats i en què consisteixen? A veure, per exemple, dins de les comissions, els grups de treball del Consell Nacional de Dones de Catalunya, per exemple, que us diré quines són perquè també és interessant, no? Saber-les, no? Per exemple, hi ha 5 grups de treball dins del Consell Nacional de les Dones de Catalunya. Nosaltres formem part d'un o dos o tres, no sé. O sigui, hi hauria el grup de treball de violències en l'àmbit digital, violència mediàtica i política contra les dones, violències contra la salut i violència obstètrica, vulneració de drets sexuals i reproductius, violència institucional. O sigui, nosaltres formem part de diferents grups de treball que estan implicats en diferents formes i modalitats de violència, perquè, clar, quan parlem de violència, de quin tipus de violència parlem, no? O sigui, violència, hi ha violència simbòlica, hi ha violència a tots els nivells, violència institucional. Per exemple, el tema de la violència institucional contra les dones, per exemple, ara, mira, avui estava llegint aquest matí, no?, que s'ha creat a Barcelona el primer observatori de la violència institucional. O sigui, format per una cooperativa, una cooperativa i una associació que el que faran és vetllar
pel compliment, no? O sigui, la violència de gènere per part de les institucions. Violència institucional. Violència institucional. Sí, sí. I tu, com a nova responsable que ets de la comissió, quins objectius o canvis més rellevants has previst a curt termini? A veure, jo el que estic fent ara és una mica de sondeig de veure què és el que mou a les persones a formar part d'aquesta comissió. Quan hagi recollit una mica les inquietuds, les idees, no? Farem una sèrie de propostes, però en principi, per exemple, a partir d'un primer Google Forms que vam estar fent l'altre dia, que estem començant a respondre les persones que formen part de la comissió, s'està demanant, per exemple, treballar amb tot el que és eines per el que estava dient, no? O sigui, la interseccionalitat, eines per aplicar la perspectiva de gènere, o sigui, el tema de les migracions, també treballar els drets reproductius, tot el que és els discursos d'odi, l'LGTBI-fòbia, i també, bueno, això són 4 coses que m'he apuntat de les 4 observacions que, bueno, unes quantes encara la gent està participant, no? Però, bueno, jo el primer que faré és aquest sondeig. I a partir d'aquí, bueno, a mi m'agradaria proposar que continuéssim amb la formació per part del Colpis sobre diferents temes específics, no?, en relació de temes, qüestions de gènere. És important la formació, evidentment. Sí. Mercè, continuant, com a sociòloga que ets, en quins aspectes creus que s'ha avançat més en la igualtat entre homes i dones en els darrers anys? A nivell genèric, ja no des del Colpis, evidentment, ja ho hem dit, però a nivell social, a nivell de la societat en general. A veure, jo crec que cada vegada s'està entenent més que, per exemple, a nivell de família hi ha noves formes de família, nous models de família, i cada vegada s'està interioritzant més el fet de que hi hagi, per exemple, famílies homoparentals, per exemple, i o sigui, estem ja veient que el tipus de família que era la família típica de mitjans del segle XX, no? La família nuclear. Nuclear tradicional. Nuclear, sí. Exacte. Formada per un pare, una mare i un parell de fills o filles, no? O sigui, que cada vegada... I de primeres núpcies, clar. Només de primeres, que havia de durar tota la vida i aquestes coses, no? Sí. Cada vegada, per exemple, a nivell de divorcis, cada vegada hi ha més divorcis de gent gran, de persones grans, que al moment de jubilació s'estan plantejant com volen que sigui la seva vida, no? O sigui, jo crec que aquest tema cada vegada la nostra societat està veient com és la realitat, o sigui, no? I ho està interioritzant. Però després, per una altra banda, tenim una natalitat molt baixa, no?, com a país, i això també vol dir, entre altres coses, que la corresponsabilitat és molt baixa. Perquè hi ha moltes dones que decideixen per treballar, o sigui, sabem tothom que la maternitat penalitza a nivell laboral. Molt. I aquest és un problema que no s'està abordant. No s'està abordant, anem cap a una societat molt envellida. Anem cap a una societat on cada vegada està pujant més la mitjana d'edat, no? La mitjana d'edat està a 40 i pico d'anys, no? Vull dir, una societat que té una mitjana d'edat de 40 i pico d'anys és una societat que va tendint a l'envelliment. Estaríem parlant del tronc demogràfic, del que es diu... Exacte. Sí, la demografia. Exacte. I crec que la demografia és un tema molt important i ens està dient moltes coses i que a vegades a nivell polític no es volen escoltar, perquè perquè suposen una sèrie de reptes molt importants i a nivell pressupostari, a nivell sociosanitari, etc. Clar. És un repte que és un compromís molt important i, mentrestant, el que està passant és que en una societat neoliberal, en la fase actual de capitalisme neoliberal agressiu, en què estem vivint, s'està mercantilitzant la vida, s'està mercantilitzant tot. Per una manera, el mercat està ocupant
troben nous, no? Que es diu nichos de mercat amb tot el que és l'àrea de la reproducció social, tot el que no poden ja no poden fer les dones que estem treballant, no? De casa i fora de casa. Què passa? Que llavors tot el món empresarial està intentant treure'n profit, a falta de suficients ajudes públiques, d'inversió pública. Aquest és el moment que estem vivint a nivell social i que afecta molt al gènere, afecta a la qualitat amb què estem educant els nostres fills i filles. Jo estic treballant estic fent classe a futurs mestres i a futurs educadors i educadores, no? I realment estic veient que més que problemes, per exemple, a nivell de nens i nenes petits, no? Més que problemes materials, hi ha problemes realment emocionals i afectius i molta sobreprotecció per part de les famílies i una falta també de sobreprotecció material i falta d'educació real amb el fet de que una criatura maduri, no? I pugui els reptes que té la vida, afrontar-los, no? I hi ha un retard amb tot el que és, per exemple, a nivell de xarxes digitals, o sigui, l'accés de molts nens i nenes petites a tot el que és el món digital de forma irresponsable per part de moltes famílies, el que està fent és retardar el llenguatge, està canviant molt el cervell dels nens i de les nenes. Per tant, tenim molts reptes per endavant que afecten el gènere. Vull dir, jo ara he tret el tema de la família com un tema més, no? Però que tot està relacionat. O sigui, si per exemple una dona ha de tenir cura de les persones grans que es fan grans a casa seva, ha de tenir cura i està pendent, tot i que també tingui l'ajuda, no? L'ajuda d'algú altre de la família, no? Però que tingui la responsabilitat i el pes de la cura, encara que sigui una preocupació, no? A vegades no només física. Tot això, i no hi ha ningú que t'estigui ajudant, o sigui, és molt difícil, Molt difícil compaginar el sector públic i el privat amb una dona, no? És a dir, el privat de la llar, no? I el públic, que seria el laboral. Seria compaginar una mica, això és el que és complicat i complex. Clar, i la renúncia o acte de generositat que implica tenir fills i filles, no? Avui dia. O sigui, molta gent deixa de tenir-ne, no? Clar, aquesta seria una de les conclusions més interessants. La baixa natalitat. Sí. Des del meu punt de vista, això és una cosa que a mi em preocupa, com moltes altres coses, no? Però jo estic més posada a vegades en aquests temes i, bueno, tot està relacionat. Mercè, anem acabant, però l'última pregunta. Aquesta és més genèrica, també com a sociòloga. Estats Units, parlo ara d'Estats Units, però no per iniciar la pregunta, ser home blanc, adult, jove, heterosexual i amb els béns bàsics per viure subsanats, és a dir, un pis, una hipoteca, uns ingressos, no? O sigui, els béns bàsics subsanats, amb un home jove, adult, blanc i heterosexual, als Estats Units es pot dir que és una posició social privilegiada. A Europa també? Bueno, a Europa cada vegada ho serà més. O sigui que a Europa també, o sigui, realment estem en una situació de societats multiculturals, no interculturals. O sigui, així com als Estats Units també és multicultural, o sigui, no hi ha una convivència entre cultures real a vegades, no? Hi ha cada grup, en general, vull dir, depèn del país i dels llocs, no? Però vull dir que en general són múltiples cultures, moltes cultures convivint, moltes religions convivint. A Europa cada vegada està passant més i cada vegada anem fent, a veure, no guetos, no? Però menys relació entre grups socials. Jo crec que nosaltres, a veure, hem de tenir en compte que Europa està necessitant molta mà d'obra migrada, la necessitem. I aquesta mà d'obra moltes vegades ve de països empobrits. Estaríem parlant d'immigració. Llavors, migració, exacte. Per tant, aquest home blanc que dius,
sí, cada vegada serà o sigui, aquí hauríem d'aplicar una sèrie de criteris, evidentment. Sí, aquest home blanc cada vegada serà més escàs, no? Potser. Però, clar, s'hauria d'adonar que sí que encara és privilegiat, molt privilegiat. És una no? posició Sí. social privilegiada, I ho es pot concluir. ho estem veient en països, a veure, com Dinamarca, com Holanda, no? Estem veient estem veient, hem de veure quins són els colors dels partits polítics que estan guanyant les eleccions, no? I quines són les polítiques migratòries, les idees que estan en molts països, no? Les seves concepcions sobre migració, no? I ja acabem, Mercè, però sempre ens agrada, si ho tens, que els nostres convidats i convidades al programa ens recomanin llibres, vídeos, documentals, així com tota mena de recursos que tractin sobre el tema que parlem del programa. Avui parlem de gènere, com no pot ser d'una altra manera, de la Comissió de Gènere. No sé si saps d'algun llibre, algun documental, alguna pel·lícula, algun vídeo... A veure, jo que ens us recomanaré un llibre que em vaig comprar fa uns mesos, que és de la Nancy Fraser, que és una politòloga nord-americana, que es diu, que està traduït en català per l'editorial Tigre de Paper, i es diu Capitalisme caníbal. Capitalisme caníbal és aquest llibre, el veieu? És un llibre que, com el nostre sistema devora la democràcia, les cures i el planeta i què podem fer-hi. És un llibre que està molt bé, no? Des del punt de vista feminista de la Nancy Fraser. Un altre llibre, per exemple, també parlant de les cures, seria un llibre que vas conèixer. Aquest és un llibre que té ja un parell d'anys, de la Emma Dowling, que exposa la crisi de cures de Gran Bretanya, no? Perquè a Gran Bretanya tot el que és la financerització o sigui, tot el que és molt més el sistema és molt més agressiu que el nostre encara, no? El sistema privat en relació a les cures, o sigui, la inversió pública en relació a tot el que és sanitari i en relació a les cures i les famílies és molt dur, està en una situació ara a Anglaterra, està en una situació... I aquí, per exemple, en aquest llibre està explicant en quines condicions totes les persones treballadores d'aquests sistemes estan vivint, no? O sigui, parla molt del contracte zero, de tota la disponibilitat, persones que no tenen feina però que han d'estar totalment disponibles perquè les truquin una hora per treballar. O sigui, anem a un tipus de precarització d'aquest tipus de feines relacionades amb tot el que és el món sanitari i el món de les cures, que hem d'estar alerta perquè s'està imposant. S'està imposant. I aquí també, evidentment. No? Vull dir, jo, per exemple, he fet una recerca sobre cadenes globals de cures feminitzades, o sigui, tot el que és la migració femenina que està cuidant com a treballadores internes a les llars, no? I en quines condicions estan treballant, no? I en quins salaris estan treballant, i tot el que estan patint i tot el que estan tolerant o acceptant de les famílies, i el maltracte i el racisme, la racialització de tot, o sigui, és increïble. Fins i tot arriben a un punt que els hi canvien el nom, els hi canvien el nom. Si una família no sap pronunciar el nom, perquè tenen noms estrangers, no? O sigui, els li diuen la Mari, Ben Mari, o sigui, els canvien el nom, els bategen, o sigui, aquesta mena d'utilització de mà d'obra barata i mercantilització pura, i és un maltracte, i aquí tenim el repte, i que encara no està, és un repte que és el tema de la inviolabilitat de la llar, no? Tot el que passa dins de casa no pot entrar al món públic, o sigui, a nivell de denúncies, tot aquest tema és un tema que està pendent encara i és un repte. I a dins de les cases estan passant moltes coses, no? Que no se saben, precisament, sí. Moltes coses, i s'estan violant molts drets humans, molts drets laborals, hi ha violacions, assetjaments sexuals, etc. Després, s'està aprofitant el nostre sistema que aquestes persones a vegades no tenen papers, no? I tenen molta por de denunciar. Per la situació vulnerable que tenen, no? Exacte. I aquest és un tema que s'hauria de denunciar, hauríem de lluitar i hauríem de visibilitzar-lo molt més i és un tema molt important perquè va a més.
cada vegada deleguem més totes les nostres responsabilitats domèstiques a altres persones. Cada vegada més per poder treballar. I el que és evident és que parlant dels Estats Units, tot el que passa als Estats Units ens acaba arribant una mica aquí poc o molt. Ja sigui Més modes, tard. ja sigui cultures, més tard, però sí, acaba arribant. Més tard. Ens agradi o no. Sí, sí. Ens acaba Sí, és veritat, això. contagiant, no? Una mica, ens acaba una mica... Sí. Sí, arribant. El paradigma de capitalisme més pur als Estats Units. Paradigma de capitalisme més agressiu i més pur en tots els sentits. Molt bé, el Colpis té a hores d'ara 15 comissions i cadascuna té la finalitat de promoure i dinamitzar el seu coneixement, així com la seva especialització, ja sigui política i eleccions, societat digital o relacions internacionals. Avui hem parlat de la Comissió de Gènere i del nou canvi de responsable que des del passat dia 5 de març és la Mercè Espunyes Molins. Mercè, moltes gràcies per haver estat avui al programa. Gràcies a vosaltres. Una salutació i estem en contacte. Gràcies, Mercè. Molt bé, vinga. Una comissió que aporta el seu treball, coneixement i experiència per tal que des del Colpis es fomenti la igualtat entre homes i dones. Ho deixem aquí. Gràcies al Santi Barrentes per estar al control tècnic, a la Montse Ortigosa per estar a la producció i a la redacció, gràcies al Colpis i qui us ha parlat un servidor, l'Aran Soler, col·legiat també del Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya. Tornarem aviat amb una altra edició de La Mirada del Colpis, al 106.9 de la FM, a la ràdio de la cultura i de l'esport catalana. Adéu-siau, bona setmana i molt bona ràdio. Hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat a la fiança. Hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem viscut l'amor i l'odi, hem creat el nostre codi. Hem après com adaptar-nos als contrastos d'aquest món. Hem anat a la deriva, hem portat vida addictiva. Hem tingut força i coratge per poder sortir del pou. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va. Hem vist fer-se gran el pare sense poder-ho evitar. Desitgem, de vegades desitgem una vida diferent.